Ens trobem amb Jordi Martín, director del projecte Terrassa Ciutat del Bàsquet Català 2012. Jordi, després de tota una sèrie de ciutats que hem tingut organitzant des de l'any 2000 aquest acte, Terrassa ho agafa amb molta il·lusió i amb molta importància la que se li ha donat en el centenari de l'arribada del bàsquet a Catalunya. Doncs sí, nosaltres ens ho hem pres amb molta empenta i molta il·lusió perquè hem fet coincidir aquesta celebració de ser anomenats Terrassa Ciutat del Bàsquet amb l'any del centenari. I està degudament contrastat que l'any 1912 a la ciutat de Terrassa ja va haver-hi pràctica de bàsquet en un centre educatiu, concretament l'Escola Vallparadís, i des d'aquella data han passat ja 100 anys i ara estem de celebració i hem aprofitat que la Federació Catalana organitza aquest esdeveniment i vam sol·licitar-ho i ells, crec que amb bastant d'encert, ens ho han concedit i ara tenim el repte de complir amb una sèrie d'activitats, etc. i fer quedar bé a la ciutat. Uns reptes i activitats que sense la implicació dels clubs i sobretot dels patrocinadors, que tal i com està els temps avui dia i sent un esport que no és el futbol, que no ens enganyem, és l'esport més mediàtic que hi ha, és molt important tots aquests patrocinadors que teniu en aquest esdeveniment. Sí, és molt clar. Nosaltres ja vam fer un bon programa d'activitats, creiem que lo suficientment potent, i això ha merescut la confiança d'una sèrie d'empreses patrocinadores que ens han tractat jo crec que força bé i a partir d'aquí hem pogut tirar endavant el programa que teníem previst. Els patrocinadors són 6, són Unim, la Mina d'Aigües de Terrassa, el Diari de Terrassa, Benito Sports juntament amb Adidas, el Corte Inglés i Cirsa, i ja dic, ratificar, agrair la seva col·laboració en el projecte i que gràcies a ells podem tirar endavant totes les activitats programades que arriben gairebé a les 50 activitats. Unes activitats que també reben la implicació per part de tots els clubs de la ciutat, de moltes escoles, de tots el bàsquet base d'aquí de Terrassa. Sí, hi ha molta gent implicada, el paper dels clubs és fonamental perquè en definitiva ells són la història, també els centres educatius són la història ja des d'un primer moment perquè el bàsquet va arribar a la ciutat de la mà d'un centre educatiu, però també hi ha darrere moltes persones que al llarg dels anys han tirat endavant aquest esport i els hi estem a tots ells molt agraïts i ara sí que és veritat que hi ha una implicació molt directa tant dels clubs com dels centres educatius com del col·lectiu arbitral, com de gent ja veterana que havia deixat de la pràctica i que ara els estem repescant i els estem tornant a reintroduir al món del bàsquet. Per tant, crec que és un moviment de ciutat prou important com perquè la cosa surti de la millor manera possible. I tot aquest moviment de ciutat, tot això requereix una coordinació molt gran que sabem que porteu ja més de 7-8 mesos preparant-ho. Sí, el mes de setembre ja vam començar, vam crear un comitè d'honor i un comitè tècnic, que és el que es reuneix periòdicament per tirar endavant les iniciatives. En una fase inicial vam dissenyar el programa d'activitats i ara el que es tracta ja és anar tirant endavant setmana a setmana totes les activitats que tenim programades i amb el major encert possible, però sí que és veritat que darrere hi ha un col·lectiu de gent important que em toca coordinar-los i a partir d'aquí intentar fer-ho el millor possible. Molt agraïda la feina amb gent que estima tant el bàsquet. Sí, perquè a més és gent del bàsquet de tota la vida, gent que entre ells tenen molt bona relació, també per temes puntuals anem incorporant gent especialista en aquell tema i per tant l'ambient és molt bo de col·laboració, de participació, d'aportació d'idees i per tant crec que tots plegats farem un gran equip i una bona feina per la ciutat. Doncs moltes gràcies Jordi, de part de Passió Deportiva Ràdio, us desitgem que tingueu un any fantàstic. Moltes gràcies i esperem retrobar-nos a alguna de les activitats. Moltes gràcies.